Gràcies al comitè organitzador per haver-nos donat l'oportunitat de presentar els resultats dels nostres estudis. Abans de presentar els resultats, voldria fer un petit incís per explicar una miqueta la trajectòria del nostre grup. Per què un grup de recerca en malalties hepàtiques a l'atenció primària? Doncs mireu, bàsicament per tres motius. En primer lloc, perquè les malalties hepàtiques són força prevalents a les nostres consultes. En segon lloc, perquè si bé és veritat que en el nostre àmbit hi ha hagut gent que ha fet estudis tot sobre el tema de l'alcohol, de les hepatitis, no hi havia cap grup a la primària que estudiés de forma globalitzada les malalties hepàtiques. I després, si em permet, una mica per la meva trajectòria personal, que jo durant molts anys hi he sigut metge becari i actualment soc metge col·laborador del servei de patologia de l'Hospital Clínic. El meu pas per aquest servei, jo he estat vinculat amb l'estudi de l'hepatopatia alcohòlica i de les malalties colestàsiques i autoimmunes, i això m'ha permès poder treure l'especialitat, poder haver fet el doctorat i haver participat en molts projectes de recerca, tal com es mostra a tall d'exemple unes quantes de les publicacions que nosaltres hem fet. Un passa a la primària i quan passes a la primària te'n dones compte de la gran potencialitat que hi ha en la primària per poder fer estudis de base poblacionals, estudis que en la nostra especialitat són molt escassos en el nostre país. De manera que nosaltres, quan ens vam constituir com a grup, vam pensar que valia la pena poder portar a terme estudis de prevalença, estudis de seguiment de malalties inicials i, per què no, en el desenvolupament d'aquests estudis poder arribar a saber una miqueta la història natural d'algunes d'aquestes malalties. Som un grup jove, vam començar l'any 2006, Déu-n'hi-do les coses que resultats que nosaltres hem anat obtinguent, i en aquest any ens han acreditat ja com a grup emergent de recerca per part de l'Institut d'Investigació en Atenció Primària, el que tots coneixem com l'IDIAP Jordi Gol. Les línies que nosaltres ens vàrem proposar d'entrada quan vam constituir el grup va ser estudis sobre l'esteatosi hepàtica no alcohòlica, que ara els hi presentarem uns quants resultats, sobre la qual nosaltres hem fet un projecte sobre consum d'alcohol en persones més grans de 60 anys, que l'hem presentat en el FIS d'enguany, però que malauradament no ens l'han donat i que intentarem presentar-lo l'any que ve. Hem començat un projecte al març d'aquest any sobre les hepatitis i l'hepatitis C, és a dir, quina de les tres estratègies que nosaltres vàrem proposar és la millor per descobrir aquelles persones que tenen el virus C i que no ho saben. Aquest estudi acabarà a finals d'aquest any. I després també estem portant a terme de moment un projecte sobre l'adequació i qualitat de les ecografies abdominals sol·licitades pels nostres professionals per tal de fer una guia de recomanacions. Jo els voldria presentar els resultats, em sembla que no podré fer-ho perquè ens havíem confós amb el tema del temps, però en tot cas, si tinc un momentet, els hi faré 5 cèntims. I ara sí que ja passaríem amb la matèria del tema d'avui, començant una mica explicant la definició de lo que és l'esteatosi hepàtica no alcohòlica, que és l'acúmul de greixos en l'interior del citoplasma dels hepatòcits en forma de grans vacúoles de greix en persones que no tenen un consum tòxic d'alcohol i que no pateixen altres malalties hepàtiques. És una entitat que abarca un ampli espectre de lesions, que van des de l'esteatosis a l'esteatopatitis amb un grau variable de fibrosis i que en alguns casos poden arribar a desenvolupar una cirrosis hepàtica. Les causes que provoquen la malaltia les podem dividir en primàries, que són les més importants, i les secundàries. Les primàries, que estan relacionades amb la síndrome metabòlica, com ara l'obesitat, la resistència a la insulina, la diabetes tipus 2, la dislipèmia i la hipertensió arterial. Les secundàries molt més freqüents, alguns fàrmacs dels més utilitzats que poden donar la malaltia són els corticoids, els estrògens, la miodarona, el tamoxifè, la cirurgia bariàtrica secundària de l'obesitat mòrbida, entre altres. L'etiopatogènia encara no està ben coneguda, per tant tampoc tenim un tractament específic per la malaltia, i la importància de detectar aquests casos a les nostres consultes és per poder incidir sobre tots aquests factors i evitar que la malaltia pugui progressar cap a formes més greus. Com que no hi havia dades reals sobre la prevalença de la malaltia en el nostre país, el primer projecte que nosaltres ens vàrem proposar va ser determinar la prevalença de l'esteatosi hepàtica no alcohòlica mitjançant la pràctica d'una ecografia abdominal, determinar els factors associats a la mateixa i, per últim, avaluar la presència de la síndrome metabòlica i el risc de patir l'esteatosi hepàtica no alcohòlica. Un estudi transversal, descriptiu, multicèntric de base poblacional. A totes aquelles persones que van convidar participant a l'estudi i que entraven dintre dels criteris d'inclusió, se'ls va fer una història clínica, una exploració física, unes analítiques, òbviament se'ls va fer tota l'ecografia abdominal i se'ls va determinar la síndrome metabòlica mitjançant els criteris americans de l'NCEP.
Finalment vàrem incloure 766 subjectes amb una edat mitja de 53 més o menys 14 anys. El percentatge de dones va ser més gran que el d'homes. Del total dels 766 individus, 198 vàrem presentar una esteatosis hepàtica no alcohòlica per criteris ecogràfics, el que representa una prevalença del 25,8%. Aquesta prevalença va ser significativament superior en els homes en relació a les dones i també va ser significativament superior a mesura que augmentava l'edat, sent les edats més prevalents les compreses entre 40 i 60 anys i molt especialment per sobre dels 60 anys. Els factors de risc associats de forma independent a l'esteatosi hepàtica no alcohòlica mitjançant l'anàlisi multivariant de regressió logística va ser el sexe masculí, l'edat per any, la síndrome metabòlica, la resistència a la insulina que nosaltres vàrem determinar mitjançant el mètode del HOMA i després un augment de la transaminasa alanino-aminotransferasa. Quan en aquest mateix, en el síndrome metabòlic pels seus components, poden veure que tots els components van ser de risc, a excepció de les lipoproteïnes d'alta densitat, no donant la impressió que el rest dels components, cap d'ells, predomini a l'hora de determinar el risc de patir la malaltia hepàtica. Mentre nosaltres estàvem fent aquest estudi, aquest projecte, en el hepatòleg del doctor Dunn, que deia que si el consum, que un consum de 10 grams d'alcohol al dia era un factor de prevenció de l'esteatosi hepàtica no alcohòlica. De fet, no és una cosa nova, sinó que ja ho havien dit altres autors, i nosaltres vam pensar que valia la pena que ho miréssim, i per dos motius. Primer, perquè teníem una sèrie àmplia de subjectes, i en segon lloc perquè teníem molt ben determinat el consum d'alcohol de totes aquestes persones. De manera que de les 766, 225 subjectes, que era un 29,6%, consumien alcohol dintre dels criteris establerts en els criteris d'inclusió, amb un consum mig de 9,17 més o menys 6,75 unitats de begudes estàndard per setmana. En el model anterior, i tinguent en compte les persones que prenien alcohol, fixin-se que el resto dels factors pràcticament tenien el mateix risc, si bé algun d'ells perdia significació estadística, però la introducció de l'unitat de begudes estàndards es va mostrar com una variable amb un efecte protector. Per tant, la conclusió d'aquest primer projecte, nosaltres podríem dir que l'esteatosi hepàtica no alcohòlica és força prevalent a la població general en el nostre àmbit, que el sexe masculí, l'edat, la síndrome metabòlica, la resistència a la insulina i l'edat són les variables independents associades a l'esteatosi hepàtica no alcohòlica i, per últim, el possible efecte protector de l'esteatosi hepàtica no alcohòlica mitjançant el consum moderat d'alcohol. Aquesta última conclusió es té que prendre molta cura. Nosaltres pensem que és una conclusió important, però que s'haurien de fer altres estudis amb una metodologia diferent per confirmar o no aquests resultats. Com que vam veure que la síndrome metabòlica era un factor associat directament a la malaltia, nosaltres el que vàrem voler fer també va ser comprovar la utilitat dels diferents criteris existents de la síndrome metabòlica en la nostra sèrie, quina correlació hi havia entre ells i la relació que hi havia entre aquests criteris i la malaltia hepàtica. Els criteris que nosaltres vàrem estudiar varen ser els de l'Organització Mundial de la Salut, el de l'OMS, els que ja us he fet referència abans a l'NCEP, a TP3, i per últim el de la Federació Internacional de la Diabetes. Pràcticament els tres criteris tenen els mateixos components, amb algunes petites variacions entre ells, i el més important és el criteri principal, que és el que determina la resistència a la insulina, que en el cas de l'OMS és mitjançant l'alteració del metabolisme de la glucosa i en el cas de l'IDF és mitjançant el perímetre abdominal. En aquests dos criteris, perquè es doni el síndrome metabòlic, segons ell, té que haver-hi el component principal més dos o més dels altres components. Mentre que en els criteris de l'NCEM no hi ha el criteri principal i perquè es doni el síndrome metabòlic segons aquest criteri tenen que haver-hi tres o més dels components que estan aquí, que figuren aquí. Finalment vàrem incloure 696 subjectes amb una edat mitja de 53 més o menys 14 anys. També el percentatge de dones va ser superior que en els dels homes. En quant a la prevalença, el criteri més prevalent va ser el de l'IDF, amb un percentatge global del 34%, seguit dels de l'OMS, amb un percentatge global del 15%, i de l'NCEP, d'un percentatge global del 17%. No van haver-hi diferències en cap dels tres criteris, segons la condició de si fossin homes, columnes verdes, i dones, columnes grogues.
El que sí que van haver-hi diferències significatives amb els tres criteris és en relació a l'augment de l'edat, de manera que les edats més prevalents també van ser les que estaven compreses entre els 45 i 60 anys i molt especialment també per sobre 60 anys. Vàrem voler veure la concordança que hi havia entre els diferents criteris, i quan teníem en compte la totalitat dels subjectes, més que de concordança hauríem de parlar de discordança, perquè fixin-se que tan sols un 9,6% del total dels subjectes presentaven la síndrome metabòlica mitjançant els tres criteris que nosaltres vàrem estudiar. Quan teníem en compte les persones que tenien el síndrome metabòlic, la concordança ens anaven del 76 al 87%, amb uns índexs kappa moderadament aixecats que anaven del 0,39 al 0,54. Per últim, una altra cosa que ens havíem proposat havia sigut estudiar la relació entre aquests criteris i la síndrome metabòlica, i fixen-se, ho vam diferenciar entre homes i dones, que els tres criteris es van relacionar significativament amb la malaltia, amb uns valors de 2 ràtios que van ser superiors en el cas de les dones. Com a conclusions d'aquest segon estudi, nosaltres vam dir que concluïm que la síndrome metabòlica és força prevalent a la població general, que la falta d'unitat de criteri i la seva definició provoca que trobem diferents prevalències segons el mètode que hem utilitzat per definir-la i que, per tant, és urgent que es defineixin uns criteris que puguin ser comuns a la immensa majoria de la població. I que la síndrome metabòlica es va associar amb l'esteatosi hepàtica no alcohòlica, especialment a les dones, siguent els criteris de l'OMS els que millor varen discriminar la seva presència. La millor manera per fer el diagnòstic i seguiment dels malalts amb hepatopaties crònics o dispoblacionals com el que nosaltres fem, això òbviament no és factible, i per tant nosaltres el diagnòstic el fem mitjançant l'ecografia abdominal. Però cada vegada surten més proves d'imatge i més marcadors que combinen diferents paràmetres clínics i analítics per seguir l'evolució de malalts amb hepatopaties cròniques, i que aquests marcadors cada vegada s'estan utilitzant més també a l'esteatosi hepàtica no alcohòlica, tant per fer el seguiment com per fer el diagnòstic. Nosaltres també vàrem voler fer una anàlisi a veure el que succeïa. No entraré en detall en cada un d'aquests marcadors perquè n'hi ha molts. Nosaltres vam mirar tots aquests marcadors indirectes de fibrosis, però faré un petit èmfasi en els que en teoria serveixen per fer el diagnòstic, com és l'índex HAIR, que inclou la hipertensió, l'assistència a l'insulina i un augment de l'ALT, el Fatty Liver Index, que inclou els triglicèrids, l'índex de massa corporal, la gamma GT i la circumferència, el perímetre abdominal, i el Lipid Accumulation Product, que inclou els triglicèrids i també el perímetre abdominal. Nosaltres, el que ens volíem fer és la relació que hi havia entre aquests diferents marcadors i la presència de la malaltia, quina concordància hi havia entre ells i la relació que hi havia en quant al diagnòstic. En aquesta taula es mostren, vam incloure 696 individus i es mostra com almenys tots els marcadors, a excepció del FIB4, es van mostrar van relacionar significativament amb l'esteatosi hepàtica no alcohòlica, i tinguem en compte els que estan sombrejats en grocs, que són els que fan el diagnòstic, que tenien uns percentatges acceptables i que també